que l'home és xungo i de que totes les ideologies són xungues i de que tot és negre, però sí que tinc una mica aquest sentiment. I llavors en el disc una mica ho intentava contrarrestar amb altres temes que parlen de coses més positives. De fet, el títol del disc, La filia i la fòbia, ve a ser això una mica, no? Intentar amb les filies contrarrestar les fòbies que a vegades, veient el món com funciona, veient a les persones del teu voltant, veient com pues, et desil·lusiona una mica i et desespera. És molt normal que els nanos el que vulguin escoltar és el Gangnam Style i llavors viuen la música d'una altra manera. Però alhora hi ha la gent que està més especificada en estils de música concrets, en això, que es van creant les seves històries, i cada cop hi ha més festivals de no sé què, de tal, que potser és un públic minoritari en comparació amb el gruix de la població, no? Que és, això jo crec que és el problema, no? Que aquest grup potser no va creixent, no? En la fiesta lo pasamos bien, también. Unos ríen y otros lloran de placer y yo canto. Jo tenia molt clar que no sé fer una altra cosa, que no puc tenir cap altra professió, jo em vull dedicar 100% a això. No? Que una de les coses que més mola d'anar a tocar és això, que per exemple vas descobrint pobles, no? Que els tens al costat a més i no hi has anat mai. No? A mi el que m'enganxa d'aquesta professió, sobretot de la part aquesta d'anar a tocar, és no només conèixer el teu públic, sinó conèixer treballadors que... Sí, jo fas bons amics amb tècnics i gent de programadors i vas coneixent gent que a més t'uneix una cosa especial, que és això de la música, i això és bastant enriquidor. Todo el pescado a vuestra merced.